Terrassa ha tornat a commemorar un any més la Diada Nacional de Catalunya. L'escenari principal de la celebració ha estat la plaça 11 de setembre, on ha tingut lloc la tradicional ofrena floral. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha encapçalat la commemoració i durant els parlaments ha apel·lat al seny i al sentit comú davant el procés polític que viu Catalunya. Ballart ha reiterat el seu compromís a cedir el cens per la consulta del 9 de novembre. Reivindicar els nostres drets, reivindicar la llengua, la cultura i també penso que en els moments que ens estem reivindicar també els papers dels ajuntaments com una administració més propera als ciutadans i que també treballa per una ciutat i per un país doncs, en el qual totes les persones puguin tenir els mateixos drets i les mateixes oportunitats. Penso que aquesta també és la nostra lluita del dia a dia i és el que també volem que reivindiqui una diada com la d'avui. Un 11 de setembre marcat clarament per la consulta del 9 de novembre. Els representants dels diferents grups polítics del consistori, a excepció del Partit Popular, han valorat la diada amb l'ull posat a la gran manifestació de Barcelona en forma de V baixa. Això s'arregla votant. O sigui, la situació que estem, aquest encaix futur o no de Catalunya amb la resta de l'Estat, s'arregla votant. El que passa que s'ha de votar d'una forma, diguem-ne, convençuda, consensuada i realment vinculant, però és l'única solució. I ens trobem, el 9N, ens trobem que és producte d'unes pors, de la por del president Rajoy i de la por del president Mas. La por del president Rajoy a les urnes i la por del president Mas per perdre coherència i algunes virtuts històriques de partidistes. No? Ens agradaria que fos l'última diada abans que el poble català pogués decidir lliurement, pacíficament, ser un poble lliure. Ens agradaria que fos això, però nosaltres el que volem posar en valor és el següent. És a dir, fa 300 anys i encara hi som i som com a nació conscient i estem en condicions de recuperar la llibertat. I això és molt potent. Aquest 11 de setembre representa més que mai l'èxit d'aquesta nació. Del passat perquè hi som, del futur perquè estem determinats a guanyar la llibertat. Aquesta diada té molt més el punt de vista situat cap a el que ha de ser el 9 de novembre, no? Aquesta expressió de votar i d'expressar el sentiment en relació al que ha de ser la relació amb Espanya i la relació amb Europa. Per tant, jo crec que tenint la data, 9N, tenint o tindrem la setmana que ve el marc legal i democràtic per desenvolupar aquesta consulta i tenint la pregunta. A banda dels partits polítics també han fet la seva particular ofrena 37 entitats i associacions de Terrassa. L'acte ha acabat amb la interpretació dels segadors i una ballada de sardanes. Prèviament a l'ofrena, les activitats de la diada han comptat amb un concert per part de la banda de música de Terrassa a l'amfiteatre de la plaça de Catalunya i una cercavila fins a la plaça 11 de setembre.